Hát szegládi volt a hívja, a manarka molta gent que produïa aigordent i vi de categoria. Per cultivar un bon vi, primer el cep s'ha de plantar, seguidament empeltar. Si bon rem vols aconseguir, fins que arribes veremar, que és quan s'ha de recollir. Per obtenir bons trofeus, havien de suar sa pell i de dins un gran cubell trepitjar rema amb els peus. Perseguir amb el seu procés es vivia de reposar, el deixaven fermentar 28 dies, quasi un mes. Trascolar era vital, canvia de recipient, per això era convenient guardar-lo en vertical. Per acabar bé el cicle, posaven els vianes guard a dins garrafes de vidre molt ben forrades d'espart. Amb ses restes que hi quedaven, el seu enginy es consagra perquè tot ho ben prensaven i així fan es vinagre. Com a beguda ancestral, sempre donava harmonia, com a suc medicinal i també per d'alegria. Per evitar tenir febre, per evitar tenir febre, bevien glops d'aigua ardent. Era normal i corrent passar una estona alegre. Per evitar tenir febre, bevien glops d'aigua ardent. Lai, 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 lai. Sense norma ni cap llei, sense norma ni cap llei, es vi molt se consumia. I a Menorca es coneixia pas moltes celletes vell, i a Menorca es coneixia pas molt de cellet desvell. Lai, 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 lai. D'aigua ardent no en fan prou, tothom volia provar-lo ja dins el segle XIX. Hi havia molta producció, molta gent guanyava un sou, molta gent guanyava un sou gràcies a sa importació. Lai, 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 lai. Sa marina americana, com també sa holandesa, ben igual que sa francesa, el bevien de bona gana. Sa marina americana, ben igual que sa francesa, el bevien de bona gana. Lai, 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 lai.
per acabar ben entesos, per acabar ben entesos, un tema vull aclarir. Esquivant d'Ugin aquí, van ser soldats holandesos, per tant no van ser els inglesos els qui el van introduir.